Seriós? M'han dit que hi havia alls plantats a les porteries de Cornellà, que per això es mantenia la porteria a 0. La verdad yo no lo he puesto, ni tampoco lo sabía. Doncs m'ho van dir l'altre dia. I una cosa molt ràpida, que vull que em contestis molt concretament. Quin és el secret per haver guanyat la partida a Guardiola en els derbis? Perquè t'han dit fins i tot que eres l'antifútbol. Pero no, lo que pasa es que siempre se dicen ese tipo de cosas, pero el español no ha jugado a ser el antifútbol con el Barcelona. Sobre todo el último partido de Cornellà, yo creo que las situaciones de goles más claras fueron del español y el juego ha sido del español. O sea que siempre hay que buscar alguna excusa y, a ver, secreto. Yo creo que cada entrenador prepara los partidos de una forma basándose en sus ideas y en su método de trabajo. Els hem lligat de mans i peus, el Barça, aquesta temporada. Pero bueno, yo creo que el equipo ha hecho un gran partido, sobre todo en Cornellà hemos hecho un gran partido y habríamos merecido sacar un resultado Sobretot positivo. a casa, Sí. Va ser un gran partit. Això s'acaba, queda un minut i mig hem de d'acabar. temporada i, evidentment, saps que també t'hem de preguntar... Sí, un minut i mig de temporada. T'hem de preguntar per un tema que sabem que no t'agrada i que t'hem preguntat moltes vegades ja, que és pel cas Temudo. Amb exactitud mai sabrem què ha passat, però avui tenim una nova oportunitat per intentar saber-ho. Què ha passat amb Temudo, Mauricio? No es que no me agrade. Lo que sí que ha pasado que Temudo ha sido uno de los... Si no ha sido el mejor futbolista de todos los tiempos del español, debe estar entre los 3 mejores. Però què ha passat aquesta temporada amb Temudo? Pero no se puede explicar en un minuto, No. en un minuto y medio. Yo lo que creo, lo que nos tiene que quedar a todos es el recuerdo de uno de los mejores futbolistas, uno de los futbolistas que todos nos ha hecho disfrutar, y yo creo que nos quedamos con las imágenes de los 129 goles que ha marcado y que ha sido uno de los mejores futbolistas de la historia. Yo creo que ahora no se puede mirar para atrás, hay que mirar para adelante. Ho vam dir l'altre dia, ni una quarta part dels futbolistes poden acomiadar-se de la seva afició com ho va fer l'altre dia Raúl Temudo. Aquest comiat tan maco que va rebre per part de l'afició. Es verdad, David, me han dicho que ni Marañón, ni Lauritsen, ni Encono, ni Arteaga. Ni Mauricio Pochettino. Tu mateix et vas acomiadar d'una manera amb aquella coseta que et van donar, no sé si era un pin o què era. Mira, aquí veiem aquestes imatges. Clar, tu t'hagués agradat una mica també acomiadar-te jugant, no? Que hagués estat el més adient, no d'aquesta manera. No, por supuesto que me habría gustado retirarme sacándome la camiseta, ¿no? Como el otro día como Raúl y realmente yo creo que todo el mundo se ha emocionado, ¿no? En la noche de Cornellà. Y yo creo que se lo merece por todo lo que ha hecho en esta casa, y yo creo que esa despedida era muy meritoria por parte de todos, tanto de Raúl, de su familia, de la gente que lo quiere, como de parte de la afición y del club. Yo creo que merecía salir por la puerta grande como lo ha salido. Molt bé, Mauricio, doncs moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquesta nit al Hat-Trick espanyol. Suposo que et veurem la temporada que ve. ¿no? Esperemos que sí. Esperemos que sí. Ahora toca planificar, ¿no? Ahora toca trabajar muchísimo. La temporada vinent has de venir un parell de temporades, que és... Ai, un parell de vegades, que és aproximadament el promig d'assistència de Mauricio Pochettino al Hat-Trick espanyol. Hem d'acabar. Ha vingut moltes vegades. Quin dia us ho torneu a posar, quan acabin els entrenaments? El juliol? ¿Quin dia torneu? Bueno, en principio está previsto para el 8 o el 12 de julio, dependiendo del comienzo de la Liga, porque por ahí la Liga comienza o el 22 o el 29, y entonces estamos o el 8 o el 12 de julio. Molt bé, Mauricio, moltes gràcies. Muchísimas gracias a ustedes. Doncs hem d'acomiadar i donar les gràcies nosaltres també. És la segona temporada del Hat-Trick, ens ho hem passat molt bé i esperem que la tercera arribi la vençuda i puguem explicar coses grans, una Copa del Rei o una classificació per la UEFA. Ens ho hem passat molt bé. Això estaria bé, sí, però també va bé aturar una mica, perquè això del futbol, com tothom sap ja, es viu amb una intensitat tan gran i tan bèstia, Mauricio, tu ho saps això també, que també va bé parar, perquè és allò que l'exemple que jo poso sempre del tornado. És com si t'agafés un tornado a principi de temporada, que t'escupa al final després, i va molt bé 3 mesos sense mirar classificacions, sense patir, va molt bé. Però nosaltres estarem aquí esperant que torni a venir el tornado la temporada vinent perquè ens torni a engolir i tornar a començar una vegada més. Moltíssimes gràcies per la confiança que ens heu donat durant tota la temporada. Molt bon estiu i molt bona nit. Que vagi bé.